El comerç terrassenc valora positivament l'última campanya de Nadal per la pujada en les vendes, tot i que es manté certa reserva per a l'optimisme. Els membres de les associacions de comerciants Terrassa Centre, de l'Eix Comercial de Sant Pere i del Mercat de la Independència han experimentat un lleuger augment en les vendes en general, la qual cosa compleix amb les expectatives creades i augura un futur millor que s'hauria de concretar en els pròxims mesos. Nosaltres estem contents perquè doncs, veníem, ja et dic, d'uns mesos que tothom havia tocat fondo, l'any passat vam fer molt menys del que es pensaven fer i aquest any estaven una mica espantats, diguem-ho, d'una manera fina. Jo crec que, vaja, des de la Junta que ha vist totes les contestes aquestes, es valora molt positivament el fet aquest de que doncs, les enquestes surten relativament millor del que ens esperàvem. No estava anant la cosa bé com per esperar una pujada de les vendes, no? Amb la qual estem contents i això et fa tenir sempre una visió positiva, no? I una esperança en que la cosa segueixi així, segueixi pujant, com a mínim estabilitzant-se i que no vagi a menys. O sigui. Ja veus aquest punt d'inflexió que dius és que està sent tot el més bo. Vull dir, sí que ens esperàvem que hi hagués una mica de pujada. Evidentment hi haurà les parades que no han pujat, però bueno. Segons una enquesta feta entre els associats de les tres entitats, més de la meitat dels comerciants consideren que el nivell de vendes a la campanya de Nadal ha estat bona o molt bona, mentre que més o menys l'altra meitat consideren que ha estat igual o menys bona que la campanya de l'any passat. Pel que fa al percentatge, el 69% dels comerços del centre han millorat resultats entre un 1 i un 5%, més d'un 20% de les parades del mercat i fins un 70% arriben als comerços i parades de l'Eix de Sant Pere. L'enquesta inclou valoracions per sectors, els dies de més vendes o el nivell de satisfacció de les activitats de la campanya. En aquest punt, les associacions prenen nota d'aquelles activitats que han tingut més acceptació o han funcionat millor. Totes tres associacions coincideixen que l'home dels nassos és una de les propostes que de cara l'any que ve es veurà potenciada. Els alumnes de tercer de primària de l'escola Cesc Aldea van visitar l'Ajuntament el curs passat i li van demanar a l'alcalde una zona de jocs a la plaça Ibèria, al barri de Camparellada. L'espai va ser inaugurat fa uns mesos, però aquest dijous al matí aquests petits dissenyadors s'han trobat amb Jordi Ballar per comprovar sobre el terreny el resultat de la urbanització. Ells mateixos, un any després, expliquen tot el procés. Doncs l'any passat vam anar a l'Ajuntament a fer unes propostes i una d'elles va ser fer un parc nou a Camparellada. I quan vam fer el dibuix, ho vam penjar a baixar a l'escola i els nens van votar els 4 millors. Més tard vam quedar amb l'alcalde, amb tu, amb el Jordi, i vam ajudar els d'urbanisme a fer el parc. I va quedar molt semblant. I el que es tracta sobretot d'això, no? És millorar els barris, doncs, fer-los espais doncs, de convivència, trobar espais més amables, i si a més a més doncs, això es pot fer doncs, amb la participació dels més petits, doncs, perquè s'hi sentin més vinculats, doncs molt millor. No? Aquesta zona de jocs ha costat prop de 7.000 euros, tota la urbanització del sector més de 89.000. La llista de reivindicacions d'aquests nois i noies no s'atura. Diuen que la biblioteca del districte 3 els hi queda molt lluny, a Campalet, i volen que les biblioteques dels centres educatius del barri s'obrin en horari no escolar. L'alcalde assegura que en breu serà una altra realitat. La visita de Ballar s'inscriu en el marc de la iniciativa L'alcalde recorre al teu barri per estar més a prop teu, que aquesta setmana s'ha centrat a Camparellada. L'objectiu del programa és, diuen, visitar les diferents zones de la ciutat per conèixer de primera mà la seva realitat i treballar per millorar la qualitat de vida dels terrassencs i les terrassenques. Ficosa ha donat per acabat el pla de reestructuració industrial que va començar quan es va instal·lar el 2011 a la planta de Viladecavalls, el que aleshores era la planta de Sony. Dels 900 treballadors que hi havia aleshores, en queda un 60% repartit entre Ficosa Electrònics i Neo. L'empresa de complements a l'automoció ha arribat a un acord amb els 341 treballadors de Ficosa Electrònics per equiparar el seu conveni laboral amb la resta de treballadors del grup.
Finalment, la jornada serà la del conveni del metall, augmentant 15 minuts treballats cada dia, però mantenint mitja hora de descans. Al cap de l'any, això significarà entre 4 i 5 dies més treballats. L'acord ha estat firmat per tots els sindicats i amb el vistiplau del 70% de la plantilla. També s'ha donat per acabat el trasllat dels 200 treballadors de la planta de Rubí a Viladecavalls, amb els que la planta ja suma un total de 1.200 empleats. L'altra banda, Ficosa ha firmat una aliança amb l'empresa japonesa Denso per tal de fabricar software de processament i reconeixement d'imatge per als cotxes. Són els sistemes ADAS, una tecnologia clau per al futur immediat de l'automoció. Al mateix temps, Ficosa segueix buscant nous socis per recapitalitzar el grup. Al setembre de l'any passat es va posar en marxa el nou sistema de recollida de càpsules de cafè i infusions. El Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Occidental va instal·lar uns contenidors específics per a aquest tipus de deixalles, tant per les de plàstic com per les d'alumini. I fins ara s'han aconseguit recollir un total de 987 quilos d'aquest tipus de residus. Les deixalleries que recullen les càpsules n'han recollit prop de 165.000 des del mes de setembre fins al desembre de 2013. Aquest sistema de recollida es va posar en marxa per facilitar el reciclatge d'uns residus que no es poden llançar ni al contenidor dels envasos ni al de la resta. El servei es pot trobar a 15 deixalleries situades a municipis com Terrassa, Castellà, Matadepera, Rellinars, Rubí, Sabadell, Vacarisses o Viladecavalls, entre d'altres. També a 5 deixalleries mòbils de Rubí, Sabadell i Terrassa, a més de la deixalleria mòbil del Consorci de Residus. La recollida dels contenidors la porta a terme l'empresa d'inserció sociolaboral Cipo, que trasllada els residus a uns punts d'acumulació perquè siguin gestionats per Nestlé. La companyia trasllada les càpsules a diferents plantes de reciclatge per al seu tractament i recuperació. El Banco Santander ha convocat les seves beques universitàries per a fer pràctiques a empreses. A Catalunya s'ofereixen un total de 616 places. D'aquestes, 156 són per als estudiants de l'UPC. De les diverses escoles que té aquesta universitat, la que rebrà més beques serà l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica, l'ETSEIAT, del campus de Terrassa. Són una trentena de places i 53.100 euros per repartir entre els estudiants seleccionats. El termini d'inscripció acaba el 15 de febrer. Aquestes beques estan impulsades pel Banco Santander, la Conferència de Rectors de les Universitats Espanyoles i la Confederació Espanyola de la Petita i Mitjana Empresa. Permeten fer pràctiques remunerades a petites i mitjanes empreses durant 3 mesos amb l'objectiu de complementar la formació de l'estudiant, ampliar els seus coneixements i afavorir la inserció laboral. Per participar-hi cal que els universitaris es dirigeixin als centres d'orientació i informació a l'ocupació dels seus centres. Les universitats s'encarregaran d'assignar les pràctiques d'acord amb criteris de transparència i mèrit, coneixement d'idiomes i una valoració a través d'una entrevista personal. Les seleccions espanyoles masculina i femenina d'hoquei herba han posat punt i final a les concentracions que han dut a terme a Terrassa amb la disputa dels últims amistosos contra Irlanda. Aquest dimecres, el combinat de Salva Indurain ha guanyat 5-3 en partit disputat a les instal·lacions de l'Atlètic. Els visitants han sortit molt forts i als 2 minuts Peter Brown ha fet el 0-1. A l'equip espanyol li ha costat arribar a l'àrea rival i no ha estat fins al minut 21 quan ha pogut equilibrar el marcador en una combinació de la parella garenca de l'Amsterdam, Roc Oliva i Santi Freixa, que ha finalitzat aquest últim. A la següent jugada, però, Jeremy Duncan ha posat per davant de nou Irlanda. El terrassenc Xavi Lleonard ha tornat l'equilibri abans del descans. Tot i que Irlanda s'ha tornat a avançar en el segon temps, Espanya ha sabut remuntar amb 3 gols de David Alegre, Miqui Delàs i Manel Terraza. El combinat d'Indurain tanca aquesta primera preparació per la Copa del Món de la Haia amb un balanç de 2 victòries i un empat. Per la seva banda, la selecció femenina acaba la concentració amb derrota per 0-2. 2 gols d'Anna O'Flanagan en la segona meitat han decidit el quart i últim amistós. El balanç de l'equip d'Adrian Luke és d'una victòria, un empat i 2 derrotes. Ja no es tornaran a veure les cares fins a l'abril, de cara a preparar el Champions Challenge d'Escòcia.
Terrassa acollirà per primera vegada un campionat inclòs en el calendari de la Lliga Catalana de canicross, una modalitat esportiva en la que gossos i esportistes formen equip i corren junts. Aquest diumenge, dia 19, tindrà lloc la primera cursa Canicross Terrassa, que recorrerà 8,5 km per camins de terra i senders al voltant de Can Bonvilà. Durant tot el matí, a l'entorn del Centre d'Informació Ambiental, hi haurà marques esportives amb material per a la pràctica del canicross i el bikejoring, una altra modalitat que es practica amb gos i bicicleta i per la qual també hi haurà un circuit més petit. Les inscripcions, amb més de 80 participants, són obertes a la pàgina web de Gos Esport, el club organitzador de la prova. A més, durant la prova de diumenge també es farà el primer campionat de Catalunya de canicross per a bombers. El nou esport posa a prova la sintonia entre corredors i les seves mascotes. La diferència principal amb una cursa de muntanya que podria fer un corredor sol és doncs, que aquí formes un equip amb el teu gos. No? Aquí s'uneixen doncs, les forces tant del corredor com del gos. Has d'entrenar el gos tant físicament com perquè obeeixi les ordres, que treballi bé, que estiri quan et convingui, quan a tu t'interessa, que no jugui amb altres gossos, i llavors tu també està en forma, i així entre els dos aprofitar al màxim per fer, doncs, per anar més ràpid a la carrera. Som gent que tenim estima amb els animals i doncs, ens agraden, tenim un animal de companyia a casa i és la manera doncs, de poder fer alguna cosa amb l'animal, no? I compartir una afició, i entrenar junts, i sortir a córrer, en comptes de treure'l pel carrer amb la corretxa a fer pipi caca, doncs te l'emportes a córrer per la natura, i és molt més agradable, divertit, i doncs, a part doncs, fas les curses. Un centenar de persones practiquen el canicross a Catalunya, una desena dels quals ho han començat a fer a Terrassa. La normativa contempla una línia de tir elàstica entre l'esportista i l'animal i un mosquetó d'alliberació ràpida per a la seguretat. El gos sempre ha d'anar per davant del corredor o al costat. Si l'animal va per darrere de l'esportista, es penalitza en un minut i amb l'expulsió de la cursa si es produeix en dues ocasions. El Museu Tèxtil del carrer Salmerón de Terrassa ha presentat aquest dijous els 177 mostraris que l'empresa Pont, Aurell i Armengol va donar al Centre de Documentació i Museu Tèxtil el 2011. Aquests mostraris han estat objecte en els darrers mesos de la neteja, catalogació i conservació. Els orígens de Pont, Aurell i Armengol es remunten l'any 1875, quan l'empresa basava la seva activitat en la fabricació d'articles de pany, evolucionant després cap als teixits i el calçat. El Centre de Documentació ha mostrat les reserves on estan ubicats i l'accés a les bases de dades on ja es pot consultar una selecció de les mostres, amb la informació completa. Aquesta consulta es pot fer tant des de la base de documentació del Fons Industrial Tèxtil de Catalunya com des de l'IMATEX. Mercè López, col·laboradora del Museu Tèxtil i encarregada de la selecció del mostrari, ha triat el més representatiu de l'empresa. Va començar fent producció de roba exterior per abric, jaqueta, vestit jaqueta, d'home i de dona. A partir dels anys 20 comença a introduir el que és teixits per a sabatilles. I de fet, gairebé després de la Guerra Civil, a partir dels anys 50 i sobretot 60, la seva producció va deixar el que era indumentària, o sigui, vestits, jaqueta i roba, per dedicar-se exclusivament a les sabatilles. I l'empresa era tan important que a les caixes de sabatilles que es venien, que es fabricaven en un altre lloc d'Espanya, l'etiqueta certificava que el teixit era teixit de Pont, Aurell i Armengol, com un teixit de molta qualitat, perquè aquestes sabatilles es venien per tot Espanya. Aquesta actuació s'emmarca en el treball consistent en indexar els fons industrials i elaborar una base de dades consultable públicament. Es tracta d'una eina útil per als estudiosos del patrimoni tèxtil que poden conèixer el que es conserva en els nostres museus. I és que l'evolució del sector tèxtil a Catalunya en la segona meitat del segle XX va comportar la desaparició de moltes empreses. Documentar, estudiar i difondre aquest patrimoni és la missió de tot aquest treball, com ha presentat ara el Museu Tèxtil. En aquest descampat de l'Estruc de Sabadell s'instal·larà ben aviat la carpa del circ La Vela. Aquesta setmana la Generalitat ha adjudicat a l'entitat sabadellenca aquest centre de creació de circ que es va posar en marxa el 2005 a Vilanova i la Geltrú.
L'Ajuntament d'aquest municipi el va donar al govern català fa 2 anys en no poder assumir-ne el finançament. Es tracta d'una carpa de 30 metres de diàmetre i capacitat per 500 persones. És un centre públic de residència i creació de circ, un equipament clau en la xarxa d'iniciatives d'aquesta disciplina a Catalunya. Serà un espai més, un espai dedicat a la formació, a les residències de circ i, com no, a la pròpia exhibició de circ que tindrem. Per nosaltres és un orgull, és una vela de 30 metres de diàmetre i amb una capacitat de 500 persones. Per tant, ens semblava que donava una sortida important en aquest projecte, que de fet sabeu que l'Estruc fa molts anys que s'està treballant en temes de circ, no és una novetat, però sí que serà una novetat aquest espai, doncs, que segurament serà molt més adequat que els que havíem tingut, doncs, fins ara. L'adjudicació de la vela a l'Estruc és fruit d'un concurs públic obert a ajuntaments, empreses, entitats sense ànim de lucre i companyies de circ. S'hi havien presentat 3 projectes i el de Sabadell és el que ha obtingut la puntuació més alta. Hi ha influït que l'Estruc ja sigui un espai multidisciplinar en arts escèniques, amb residències de circ i que el projecte inclogui un calendari per a diversos anys amb increment progressiu de l'activitat. També es preveu la internacionalització de la vela. El trasllat del centre de producció i creació de circ La Vela a l'Estruc de Sabadell podria fer-se efectiu el mes que ve, un cop esgotats els terminis d'al·legacions del concurs públic.